2012 es deia que acabaria, bueno, que s'acabaria el món segons un calendari, que era el calendari maia, no? I bueno, quan va arribar l'any 2012, el desembre del 2012, doncs evidentment no va passar res, no es va acabar el món, però sí que estàvem amb una crisi econòmica molt, molt important. Llavors vaig començar a plantejar-me què passaria, com seria el món si aquella crisi que estàvem vivint en aquell moment anés a més. En lloc de millorar, sempre anés la cosa pitjor, no? Llavors bueno, vaig començar a escriure el diari d'alguna persona que estava vivint com aquell col·lapse. Io da ragazzina non amavo la poesia. Mi sembrava che non parlasse di me. E poi sono successe molte cose, ho cambiato idea sulla poesia, ho visto quante cose diverse può raccontare, però continuo a incontrare molti ragazzi che non vogliono leggere poesia per la stessa ragione che avevo io quando ero ragazzina. E così ho pensato di scrivere un libro di poesie per loro, un libro di poesie che parlasse di quello che si vive nell'adolescenza, di come lo si vive. E poi ogni poesia ha la sua storia, però in generale l'idea per tutta la raccolta mi è venuta proprio da questo, da quel io odio la poesia che dicevo io da ragazzina e che sento dire ancora anche oggi da molti ragazzi, da molti giovani. Va encarregar la traducció de la novel·la l'editor i traductor Jordi Martín Lloret, que ens coneixíem de jo corregir-li algunes traduccions seves, i quan em va fer aquesta proposta, que era la primera com a editor d'Ànima Llibres, em vaig sentir molt honrada. Vaig trobar la novel·la molt ben escrita, amb frases curtes i precises, paraules molt ben triades, uns diàlegs molt àgils, tot això pel que fa a l'estil. Però d'altra banda també hi ha la trama, que és molt ben travada, amb diferents fils i escenaris que es van entreteixint i es van complicant fins a teixir un fris al servei del tema, que és la tracta o el tràfic d'esclaus, però no és un tema que estigui tractat d'una manera feixuga, sinó en clau d'aventures. D'una banda tenim la gran aventura del mar, amb vaixells d'època, grans tempestes, pirates, illes perdudes, mapes del tresor, i d'altra banda una família africana que viu al cor de la selva en una mena de paradís inaccessible per la resta de la humanitat fins que arriben els traficants d'esclaus. I d'altra banda també tenim la trama amorosa, una història d'amor que ens fa gruar una mica, perquè l'autor en aquest primer, diguéssim, en aquest primer volum de la trilogia ens deixa amb l'ai al cor i amb ganes de saber la continuació. Doncs mira, jo l'anècdota que sempre m'agrada molt explicar és que quan vaig acabar aquest diari que ha acabat sent el diari de la mare, no? Doncs quan me'l vaig llegir, era una cosa que vaig llegir i vaig dir això no m'agrada gens, això no s'ho llegiria ningú, no? I a partir d'aquí no puc fer res amb això. Llavors bueno, vaig anar a parar amb un curs d'escriptura al campus Lolita, i la veritat és que em va anar molt bé, perquè allà em van ajudar molt a veure que no passa res si les primeres versions no són bones, que un llibre és un procés, elaborar el llibre és un procés, i al final de tot vaig entendre que era molt millor muntar la història i posar el diari de la mare a dintre com a parts per ajudar a construir aquest món del que forma parlar la novel·la. Les mie poesie sono nate parlando coi ragazzi, sono nate da ricordi miei, ma sono nate anche dalle immagini. E immagini di Pia Valentinis, che lei aveva fatto disegnando liberamente e che mi ha regalato, tipo queste che potete vedere, sono immagini a cui io mi sono magari ispirata per scrivere delle parole. E abbiamo fatto questo gioco, un po' io scrivevo e lei illustrava, un po' lei disegnava e mi passava i disegni e io scrivevo le parole a partire dai suoi disegni. Così alla fine, quando il libro è stato pubblicato, Pia mi ha fatto due bellissimi regali. Uno è questo, che è il block notes dei suoi appunti, dove lei ha disegnato le idee che le venivano per poi fare le illustrazioni per le poesie. E in particolare mi ha regalato questa immagine, che è stata una delle prime poesie che ho scritto partendo dall'immagine e che è diventata poi la copertina del libro.
quan fa 2 anys va sortir el llibre, jo em trobava fent de professora de secundària en un institut i em va tocar fer classe de geografia i història, de ciències socials, vaja, a tercer de l'ESO. Vaig demanar als alumnes que escrivissin una carta des del punt de vista d'un esclau, explicant les seves condicions de vida, el seu viatge, la seva experiència, i just llavors vaig rebre els exemplars justificatius que em corresponen com a traductora a casa i vaig decidir convertir aquest exercici en un concurs literari, el premi del qual va ser un exemplar de la novel·la. Doncs bé, vaig escriure, o sigui, el que us hauré d'enviar és la fotografia de l'ordenador portàtil on vaig escriure aquest espai de treball, perquè bueno, vaig estar molt de temps, anys, per escriure aquesta novel·la. Em va agafar amb els embarassos i naixements dels meus 2 fills. I llavors el que feia era doncs, aprofitar qualsevol moment, quan marxàvem de cap de setmana, que potser estava una mica més tranquil·la, doncs agafava i m'enduia l'ordenador portàtil per escriure en algun moment que veiés jo que estava tranquil·la. I també recordo molt estar escrivint mentre tenia els nens. Algun dia, doncs, quan són petits es posen molt malalts, doncs algun dia que tenia la nena o el nen malalt, doncs em recordo molt d'aprofitar aquella estona que jo volia estar-los fent companyia per aprofitar i també escriure amb el portàtil allà on fos. És una petita habitació voltada de llibres amb llum natural que m'entra per la dreta perquè jo sóc esquerrana. Vi manderò una foto della mia scrivania, che è molto disordinata. Però le poesie io non le scrivo alla scrivania. Per mandarvi una foto di dove le scrivo dovrei mandarvi una foto del mondo intero, perché a me piace scrivere quando sono in giro, quando cammino, in treno, in ogni posto. E sono un po' una scrittrice nomade che si porta carta e penna e va in giro scrivendo qua e là.